Els tractaments contra la humitat de Murprotec patrocinen el temps. Bon dia. Així començava la jornada d'avui, amb un temps molt tranquil. Són imatges del nord de Mallorca, la badia de Pollença, la mà bastant plana, no hi ha onatge destacable, feia una miqueta de vent avui en general, però poca cosa, sobretot a les bandes que estan a recer del nord-est, que era allò que bufava avui la gran part del nord de les Balears. Però res, ja ho deim, situació marítima plàcida. Curiós el contrast que tenim ara mateix amb aquestes imatges de placidesa. Hi ha moltes bandes que continuen així, però n'hi ha d'altres que no, que plou i ho fa de valent. Aquest cel tan blau no ha durat tota la jornada. El sol no era de fiar avui de matí, sobretot a punts d'interior, en el cas de Mallorca, però també ha plogut i a més ara mateix encara ho fa a punts de Menorca, sobretot cap al sud de Ciutadella. També ho ha fet, però amb poques ganes, cap a l'interior d'Eivissa. No serà el darrer dia que plogui aquesta setmana. Tenim encara un temps bastant insegur en general, a tot arreu, perquè tenim aire fred a les capes altes de l'atmosfera i ja ho comentàvem ahir. La veritat és que a les capes baixes hi ha un temps bastant indeterminat, no hi ha ni alta ni baixa pressió, tampoc hi ha cap borrasca ni cap anticicló, i això és ideal en aquesta època per fer créixer els núvols com creixen avui. Començarem fent un repàs a la situació a través de les imatges del satèl·lit Meteosat. Ahir teníem més núvols, són les darreres 24 hores aquestes que veureu en aquesta animació. Després s'ha estirat el cel, fet que ha fet que baixassin les mínimes a nit passada, pràcticament a tot arreu, i després, amb el sol, han començat a créixer els núvols. Hem de pensar que som en una època en què la insolació és màxima, demà comença el mes de juny, i som a l'època de que el sol realment pugui encalentir de manera clara. Per tant, quan el sol encalenteix, els núvols tenen tendència a créixer, i això és allò que passa ara mateix. No se veuen bé en aquestes imatges, però n'hi ha, i de fet descarreguen. Però allò que tenen les tempestes, la veritat és que fan redals i no per tot plou ni ho fa de la mateixa manera. En el radar de precipitació de l'Agència Estatal de Meteorologia ho veurem bastant bé, això. Hi havia qualque ruixat dins la mà i després han començat a aparèixer petits ruixats, aquí i allà, sobretot en el cas de Mallorca i a Menorca. Ara mateix, en aquesta darrera imatge, és de fa uns 20 minuts, encara plovia i ho feien certes ganes a Menorca, cap a Trull aproximadament, a més hi deu haver plogut en certa intensitat. Ha plovisquetjat, també en certa intensitat, fins i tot en tronades acompanyades de calabruix, qualque cosa més que brusques, en el cas del ponent de Mallorca, també cap a la serra de Tramuntana, Solla, duent també més de 10 litres ja acumulats, i plou entre Porreres, Felanitx, Campos. En aquests indrets és aquí on més ha plogut per ara. Hi ha algunes estacions que ja superen els 15 litres per metre quadrat i és bastant probable que després, en l'informatiu del vespre, vos puguin avançar les dades de manera més destacada. No plou ara mateix cap a les Pitiures, no descartant que ho arribi a fer avui cap vespre, però si ho fa no seria en la mateixa intensitat que plou en el cas de Mallorca i Menorca. Però fixeu-vos, fa redals. Anem a veure quina és la situació ara mateix a través de les nostres càmeres. Veurem un temps molt diferent. De ben segur, és la càmera del Puig de Randa i ara mateix una part en cel clar, l'altra amb un cel més carregat, probablement també amb algunes precipitacions. 26 graus, avui ha pujat un pol la temperatura respecte a ahir, això també ja estava previst, amb un 49% d'humitat, amb vent de direcció variable. Canviarem d'illa, visitarem Menorca per veure des del Toro la situació ara mateix, amb aquests núvols que amenacen, no descartam que arribi a fer qualque ploguda també, avui cap vespre. 23 graus ara mateix amb un 83% d'humitat. I el panorama final el trobarem a la Mola, a Formentera, aquí un dia radiant, a diferència d'altres jornades. Ha fet bastant més sol i això ha fet que la temperatura fos més alta. 28 graus ara mateix és la temperatura més alta que trobam a les Balears, amb un 74% d'humitat, fa certa basca. Bufa el vent de direcció variable. Clar, amb aquestes plogudes que fan a redals, hi ha localitats que han estat realment afavorides aquest mes de maig quant a precipitació, i n'hi ha d'altres que la veritat és que ha plogut molt poc. Ens fixam, per exemple, en l'interior de Mallorca, Montuïri, 86 litres per metre quadrat, Sant Llorenç d'Escardassà, 110 litres per metre quadrat, podríem dir que és la banda que més ha plogut de Mallorca i no ens equivocaríem de molt. A Xerca, per exemple, Pollença també ha plogut en algunes bandes de la Serra Tramuntana, però és el centre de l'illa, centre-est de l'illa, aquí on la precipitació ha estat més abundant. Contrasta molt
per exemple, en Sarracó, 14 litres per metre quadrat, molt poc, a la part del ponent de Mallorca. A l'Aro, 15 litres per metre quadrat, hi ha una part cap al sud de la Serra Tramuntana, i el Reguer, que també ha plogut molt poc, això també inclou altres com el terme municipal de Binissalem, la part de Consell, alguna part de Santa Maria també. La veritat és que aquí hi ha plogut poquet, i després a les Pitiuses, que ha fet redals claríssims, aquestes tempestes que descarreguen molt fort, més de 80 litres per metre quadrat a Santa Gertrudis, 120 a Sant Rafel, 129 és aquí on més ha plogut de tot Balears, i això contrasta moltíssim, per exemple, amb els 27 d'Eivissa, a Santa Eulària del Riu també, una vintena de litres per metre quadrat, i destacant sobretot la diferència que hi ha a Formentera, una illa tan petita, una vintena de litres, quasi no arriba a 30 en el cas de Sant Francesc, i pràcticament 70 a la Mola. Mateixa situació cap a Menorca, fixeu-vos, 70-73 litres per metre quadrat en el centre de l'illa, i en els extrems, aquí on no creixen els nígols, 30 a Ciutadella, 18 a Mol. Bé, també repassant les fotografies que ens heu fet arribar al nostre correu electrònic abans de repassar la previsió, i avui veurem un dia molt variat, un poc en funció de la localitat aquí on hagueu fet la fotografia i en el moment, perquè quan sortia el sol, el cel estava radiant, quina imatge també de vila amb un cel totalment estirat, i després han començat a créixer els nígols i han deixat els primers ruixats des de Petra, sabent créixer els nígols. Aquesta fotografia, per exemple, també és molt bona, amb aquest contorn tan nítid que tenen els nígols, això sempre et senya de pluja. Aquí tenim Ariany, amb aquesta cortina de precipitació, fantàstica aquesta imatge també des de Vilafranca, amb aquest ruixat tan concentrat. Hem rebut moltes fotografies avui amb aquests mateixos ruixats que són molt localitzats, però aquí on descarreguen, la veritat és que ho fan amb moltes ganes. Això sí, quan hi ha una cortina de precipitació tan marcada i tan fina, un o és de dins o és de fora. En la previsió per aquestes pròximes jornades, un dia més hem de parlar de la situació típica d'aquest mes de maig, que contrasta molt amb la de mesos de maig, per exemple, de l'any passat. L'anticicló s'ha establert cap al nord d'Europa, fa setmanes que és allà, i allà fa comptes quedar tota aquesta setmana també. El vent en general és absent aquí a la Mediterrània, de fet no hi ha línies isòbares que estiguin gaire plegades. Això és la previsió per dissabte a migdia, una línia d'inestabilitat al nord de la península Ibèrica, gaire fred a les capes altes de l'atmosfera, amb un centre de baixa pressió en superfície, tempestes, si aquest cap de setmana heu de visitar o bé la península o bé l'interior del continent europeu, sobretot França, part dels Alps, Suïssa, tingueu present que també hi haurà tempestes que puntualment podrien ser fortes i acompanyades de calabruix. Dissabte a migdia, situació totalment indeterminada a la Mediterrània Occidental quant a superfície, aire fred amb altura, uns 15 graus negatius, un dia més haurem de parlar de precipitacions locals, acompanyades de tempesta, en definitiva, no fa net, els dies no són de fiar, sortirà el sol al dematí, però a migdia, com ha passat avui, demà, passat demà, dissabte, diumenge, tindrem una situació molt prescuda. De moment, a curt termini, avui cap vespre, pensant que ja farà sol a Eivissa i Formentera, hi pot haver qualque petit núvol, però no esperant precipitació. Ruixats residuals, avui cap vespre han d'anar disminuint aquestes precipitacions que hi ha cap a l'interior de Mallorca, cap al ponent, cap a l'interior, encara pot quedar qualque ruixat, però en general tenen tendència a remetre igualment cap a Menorca, de cada vegada hi farà més sol. Però és un sol que, la veritat, no és de fiar, perquè demà de matí tornarà a sortir, però cap a migdia, com ha passat avui, tornaran a aparèixer els ruixats a Menorca i sobretot també cap a l'interior de Mallorca. Aquí podrien ser localment forts, acompanyats de calabruix i en forma de tempesta. Altra vegada en els mateixos indrets aquí on ha plogut avui, pensant que cap al nord de l'illa i cap al llevant en general, com més atracat a la costa, manca tendència a formar-se aquestes tempestes. En canvi, cap a l'interior, cap al migjorn, cap a la Serra de Tramuntana del Ponent, és aquí on més possibilitat hi ha. Igualment cap a les Pitiuses, cap a l'interior d'Eivissa també, com ha passat avui, i pot haver qualque ruixat esporàdic. Temperatura sense gaire canvis. Què passarà la resta de la setmana? Allò que hem comentat amb el mapa d'isòbares. Divendres, dissabte, diumenge, és una situació monòtona, podríem dir. Sol al matí, creixement de núvols a migdia, descarregaran de manera puntual, sobretot a zones d'interior, preferentment a Mallorca, en forma de tempesta, localment intensa. La veritat, pocs canvis hi ha a la vista. El mes de juny començarà així com acaba, el mes de maig. Aquí ho deixem, acabeu de passar un bon cap vespre. Els tractaments contra la humitat de Murprotec han patrocinat el temps.